Molt bona nit, benvinguts, ben trobats. President del Círcul de Reus, senyor Pepe Jofré, il·lustríssim alcalde de Reus, senyor Carles Pellicer, il·lustríssim diputat al Parlament, Eusebi Amdepedrós, regidor d'Ensenyament de l'Ajuntament de Reus, Maria Dolors Sardà, expresident del Círcul, de socis, presidents d'entitats reusenques, senyors i senyors, molt bona nit, benvinguts, ben trobats. Avui tenim entre nosaltres la senyora Laura Mas Vidal. I tot seguit passo la paraula per no anar més lluny a la companya de Junta, Patrícia Tarradellas, que farà una breu plàtica, una breu introducció del llibre, i tot seguit donarem ja pas a les paraules de la senyora Laura Mas Vidal. Bé, bon vespre. La Laura ens va acompanyar, segur que molts de vosaltres us recordareu. Per tant, el format de l'acte no serà tant una presentació i després una xerrada com els formats que estem habituats, sinó que per presentar el llibre del Joaquim Forn, Escrits de presó, el que farem serà una sèrie de preguntes que ell anirà responent, i d'aquesta manera doncs es anirà presentant el llibre d'una manera diferent. Però abans de començar amb aquesta roda de preguntes, ell ens voldria fer una breu referència a l'últim fet succeït. Laura? Hola, bona nit. Impressiona veure la sala plena. Recordo el dia que em veu convidar, que també estava molt, molt plena, i no deixa de clavarar una mica. Dir-vos que el moment és dur i complicat, continua, persisteix, però a més s'hi ha afegit els esdeveniments d'aquests darrers dies, i el Joaquim avui doncs ha sigut el seu primer dia de la vaga de fam. Ha tingut un dia complicat. El que sí que les famílies hem decidit de moment, i també per voluntat d'ells, no fer declaracions. Són moments que hem d'assentar-nos, asserenar-nos i pair-ho, el que està passant, i per tant dir-vos això, doncs, que el moment és dur, que preferim no fer declaracions fins que no passin uns dies i també els equips mèdics ens facin 5 cèntims de tot plegat. Per tant, si després obrim torn de preguntes, sí que us agrairia que en aquest sentit sobre la vaga de fam no em feu, perquè no faré cap declaració. Només era això. I moltes gràcies. Ella, quan ha arribat, diu: l'altra vegada us vaig pagar una xerrada molt llarga, molt llarga. No sé si devia cansar la gent. Òbviament, amb la gent que veus aquí, és evident que tothom va quedar amb ganes de tornar-te a escoltar. No sé si són els mateixos, però... Bé, estem aquí, doncs, per presentar el llibre Escrits a presó, d'en Joaquim Forn. El llibre, quan el llegeixes, veus que és un testimoni de com viu el Quim Forn l'experiència d'estar tancat dins de la presó. Però, a més, la seva manera d'escriure ens permet no només veure com es viu, sinó transporta el lector dins d'aquesta presó. O sigui, quan tu llegeixes, et trobes dins de la presó, perquè realment la manera d'escriure és una manera que et situa dintre. Diguem-ne que és un llibre molt ben escrit per una persona que no es dedica a escriure. Què passa? Tenia ja vocació d'escriptor? Tu t'has sorprès? Ja t'ho esperaves? L'hi havies vist altres escrits? Aviam, primer dir que l'excepcionalitat del moment fa que jo hagi d'estar presentant el llibre que ha escrit ell, no? Això ja ho fa tot plegat una mica estrany. Tens raó quan dius que està molt ben escrit i que té la capacitat aquesta de transportar-te dintre la presó, i aquesta capacitat que ell aconsegueix amb el llenguatge és una cosa que realment a mi em va sorprendre, i em va sorprendre moltíssim, perquè el Joaquim és una persona més aviat continguda. Quan ell redactava discursos sempre els feia molt simples, molt escuets, i per tant intentava anar a l'essència de la frase. En canvi, aquí s'ha deixat anar, i no és l'essència de la frase, sinó és fer-te sentir les percepcions, les olors, les sensacions, i això és molt difícil aconseguir-ho. Jo sóc lectora de literatura, i la veritat és que m'ha sorprès la capacitat que té de descriure aquests moments i de realment portar-te a cada moment, no? Els moments d'angoixa, o els moments de fred, o els silencis, o el soroll de les portes. Tot això al final
sí que té aquesta capacitat de transportar-te i doncs, de cop i volta ha sortit un escriptor. No? Ara ho comentàvem, no? Diuen com pots parlar en públic, bueno, doncs a vegades em deien és perquè tens alguna cosa a dir, doncs suposo que fer un bon llibre si tens coses a dir doncs també és més fàcil, no? Però a més està ben escrit, és cert. Sí, molt ben escrit. A veure, no ho hem dit, suposo que tots ho sabeu, el llibre comença el dia 2 de novembre, és el primer dia en què el conseller Forn, junt amb els altres consellers, és tancat a la presó d'Estremera, i acaba el dia 9 de juliol, dic bé, 9 de juliol, que és quan marxen d'Estremera per ser traslladats a Lledoners. Comença el llibre amb una frase que diu «Tinc por». I dos dies després escriu «Tinc la necessitat d'escriure el que visc. Em vull deixar constància. Em ve de gust fer-ho i em fa sentir bé». Quin sentit prenen per tu aquestes paraules? Primer la frase aquesta colpidora, del començament «Tinc por». I després el fet de que quan ell ho va escriure, creus que tenia pensat que això seria de domini públic? Que estaríem aquí parlant d'un llibre? No, òbviament quan el comença a escriure no. De fet, és un dietari d'Estremera, és exactament la seva experiència a Estremera, comença a Estremera i s'acaba amb Estremera, amb el trasllat. Quan el comença a escriure, òbviament, és aquesta necessitat vital de deixar constància del que li està passant, perquè és conscient de que és una de les experiències, si no la més dura, de la seva vida, i que no vol oblidar el que li està passant perquè li costa molt assimilar-ho, és a dir, se sent com en una pel·lícula, no pot ser, no? Que estigui passant això, que m'estigui passant això. I per tant des del mateix dia 2 es posa a escriure i òbviament quan un es posa a escriure amb aquesta sinceritat personal, interna, perquè és una manera de deixar constància del que li passa per ell mateix, sí que amb una intenció de compartir-ho amb la família, perquè la primera visita que vam fer ell ja ho va comentar, va dir feu-ho vosaltres també, nosaltres ens ha estat impossible. La meva filla petita tenia intenció també de fer el dietari per poder-li explicar tot el que ens passava, perquè al començament va ser entre les mil gestions, la gestió de la solidaritat, qui et trobaves, com t'ho trobaves, com rebre tot l'acompanyament que vam tenir des del primer dia, intentar no oblidar res i poder-li comunicar. Jo vaig intentar fer al començament una llista de coses i de gent i era impossible, vaig veure que era materialment impossible poder-la fer, però ell sí que va voler fer aquest exercici més que res per deixar memòria i per després poder-ho traslladar a la família, però òbviament no tenia cap intenció de fer un llibre en aquell moment. Dius en algun moment, no, que el diu en algun moment que el temps a la presó passa molt a poc i que el temps fora de la presó passa molt ràpid. Ho dic en referència al que ara has dit, no? Sí. Que vosaltres també us vau proposar fer un llistat, un dietari, i us ha estat impossible. Impossible, sí, sí. És cert que hi ha moltes reflexions i ell explica moltes coses, però també n'hi ha moltes que no estan explicades, però que estan entre línies, és a dir, hi ha com dos llibres, no? Però aquestes reflexions que fa sobre el temps, la diferència del temps a dintre la presó i el temps a fora, i no només el temps material, el temps de tempo, sinó el temps de les inclemències del temps, no? Com es valoren també a dintre i com es valoren a fora, fa unes reflexions molt, la veritat és que fan pensar. I és cert que ell, aquí per exemple a Lledoners, és tot un altre món i tot una altra vivència i una altra gestió del temps, perquè aquí doncs, tenen més visites, tenen més feina perquè ja tenen la causa i no té res a veure, però la seva estada a Estremera, i a més perquè hi va estar molts mesos doncs, només amb l'Oriol Junqueras, és cert que el temps passava d'una altra manera. No? Llavors, totes aquestes reflexions hi són i hi ha reflexions dures, no? N'hi ha una que diu, bueno, aquí dins ets tu, amb tu mateix, no? I tu sol t'enfonses o tu sol sures, no? Hi ha frases d'aquestes que et deixen, dius, home, com tu sol si no estàs sol, no? I estem tots amb vosaltres, però la sensació d'ell era aquesta, no? De sí, sí, jo puc tenir molta gent a fora, però aquí la meva supervivència depèn de mi mateix. En el llibre, sovint, d'una manera transversal, fa referències a tu. I fa referències d'una manera que, bueno, jo si fos de tu estaria com molt orgullosa, no? La Laura m'ha dit tal cosa, la Laura m'ha insistit
cantar l'altra cosa. La Laura és forta. La Laura em convida a posar més poesia a les paraules. Avui és el 25 aniversari de noces, no estic amb la Laura. O sigui, moltes referències a tu com a puntal, no? Com a punt de referència. Què sents quan les llegeixes i realment tenies consciència de que estàs tan present en les seves reflexions, en els seus pensaments? El Quim d'ara és un Quim diferent? Sí, aquesta te la responc molt fàcil, sí. Sí, la presó l'ha canviat. La presó l'ha canviat. Això és evident i és un Quim diferent. Òbviament la nostra relació també és diferent i la relació que té amb les filles, entre altres coses perquè les circumstàncies fan que sigui diferent i que hagis d'inventar altres maneres per comunicar-te i no perdre el tresor que és la família, no? Perquè com que t'han robat la convivència, quan no hi ha convivència, mantenir això, doncs has d'inventar la manera de no perdre-ho, no? Perquè el contacte diari no hi és. Ell em va prohibir llegir el dietari quan ja sabia que seria un llibre i que ja havia decidit que això es publicaria, perquè en algun moment es decideix que això pot ser un llibre i s'ho pren d'una altra manera, el fet d'escriure. Però quan jo vaig saber doncs, que ja hi posava il·lusió i que això seria un llibre, en aquell moment em va dir que no volia que ho llegís. I després va insistir molt als amics que gestionaven, perquè clar, fer un llibre tancat a la presó en el que és un manuscrit, perquè això és un manuscrit, fer correccions, proves, entrar, sortir, això era molt complicat. Per tant, és un llibre que s'ha gestat d'una manera molt diferent a com es fan els llibres. Les proves doncs, no han estat proves, es va transcriure dels seus manuscrits i s'hi han pogut fer doncs, mínimes correccions i algú sí que el va orientar per com posar-li una mica més de fil, no? Perquè no fos tan notarial, però és cert que la gestió de la construcció del llibre ha sigut una mica complicada, perquè a més després li van agafar les presses, de que sí que el volia complicar de pressa, de vull publicar de pressa i per tant hi han hagut molt poques revisions. Però em va prohibir explícitament que jo el llegís fins que no estigués a impremta, és a dir, que jo el vaig llegir amb les galerades de promocional, sí, allò amb trama negra i unes fotocòpies quan ja estava a impremta, per tant no vaig poder dir absolutament res. I sí que em va sorprendre primer perquè està molt ben escrit, però després perquè a mi personalment gestionar les emocions col·lectives, la solidaritat, haver de donar veu, haver de posar la cara, perdre l'anonimat, tot això a mi m'ha suposat un esforç, no m'ha estat còmode ni m'ha estat fàcil, però a sobre el llibre, que és un despullar-se emocional d'ell, no? Hi ha també molta exhibició d'una cosa que ell ha preservat durant sempre, perquè el Joaquim és una persona que és molt continguda emocionalment, és molt discret en aquest sentit i clar, de cop i volta això, doncs, dius, mare meva, no? Vull dir, a mi em va imposar una mica, però ja estava impremta, doncs fem el cor fort. Sí que, jo ho he dit moltes vegades, no? Un matrimoni de 25 anys doncs, es passen per alts i baixos. Una persona que es dedica a la política doncs, moltes vegades fa renúncies importants a cada família i les relacions doncs, no són fàcils, s'hi ha de posar molt. No? Vull dir, jo hi he posat molt, ell també, però hi ha molt esforç, no? Perquè es mantingui. Hi ha complicitats, però ara és una prova molt dura, és una prova forta. Veure que ell compta amb mi i qui compta d'aquesta manera i que no té pudor en evidenciar-ho i em posa en valor, doncs, bueno, per mi és una satisfacció molt gran i és una demanda que jo havia fet durant molt temps i no, bueno, sempre bueno, era d'aquelles carències, no? Una mica, doncs ara la suplida està molt bé. Sí. Una de les coses que també, bueno, jo m'havia llegit aquí, subratllat diverses coses sobre la família, no? Perquè realment el tema de la família també el viu d'una manera com a molt, molt, molt punyent. Sí, ho posa moltes vegades. Ho posa moltes vegades. Per exemple, quan l'univers familiar s'esquerda, em paralitzo, em sento fràgil. Però clar, que digui això quan l'ha cuidat poc, perquè ara no és plan, avui pobre, que nosaltres li diguem que ha cuidat poc l'univers familiar, no? No és això, eh? Però és veritat que no només jo, vull dir, inclús les filles, no? És una demanda que hem fet, no? I que en canvi ara s'adoni de la importància que té.
No és que no hi hagi estat, perque al final jo veig, vull dir, no hi era físicament, però hi era, no? Per les filles tenen molt d'ell i els valors que ha transmès i tot, òbviament hi era, no? La seva figura, però hi ha dedicat, vaja, amb temps segurament poc, no? Diguem-ne, justet. I que ara aquí, doncs, digui això, no? Que realment la família, que en som conscients, però que és tan important, dius, doncs, bueno, també has tingut una mica de sort, no? Perquè bueno, jo crec que això és una de les coses que també hi ha canviat. Hi ha canviat. Molts dies que nosaltres cedim espais de visita, li cedim a la gent perquè i perquè hi té amics, i l'espai de vidre, doncs el cedim. Molts dies diu, home, tinc ganes de veure-us a vosaltres, tinc ganes de família, no em poseu tant amics o tant de visites, tot i que els necessitareu perquè vingueu no les comunicacions són molt limitades, molt limitades, i a nivell familiar és un petit drama. La seva mare, per exemple, doncs l'ha vist en un any 3 cops. És molt dur, això. No, això no és una relació familiar. El sistema penitenciari és una mica absurd, no? Perquè aïllar les persones d'aquesta manera, que tinguin dificultats no només en relació amb el seu entorn, sinó que les tinguin amb la família, que és qui els hi pot donar la fortalesa per en qualsevol cas reencaminar la seva vida, l'únic que fa és aïllar-los encara més. Sí, és una de les situacions que ells també han d'anar encarant. Jo, perdoneu, que ja sabeu que jo no sóc ni periodista ni res, i per tant vull seguir el fil de la teva conversa i vull seguir el fil de les preguntes. I el fil de la teva conversa, quan ara parles de les mancances del sistema, ell parla, no, de la difícil que és rehabilitar, o de si aquest sistema penitenciari realment serveix per rehabilitar els presos, a la gent que està allà tancada. No? Fa reflexions. És que, clar, ara la presó és un tema que políticament segurament no tenia un rèdit, no? I jo, perdoneu, però veig molta gent dreta i aquí no sé si estan reservades, però hi ha algunes cadires. Perquè si algú vol... No sé. Si algú que vol seure serà més... Doncs... Això que dèiem, no? Que políticament invertir en presons o política penitenciària, doncs és una mica... que té poc rèdit, no? Perquè la gent, doncs, la gent normal, en principi les presons no ens preocupen, no? Perquè com que és el pitjor càstig per la gent que fa mal a la societat, doncs ho deixem de banda i no ho volem veure. Però ara la situació ha fet que veiem què passa realment a les presons, no? La inhumanitat del sistema i l'absurditat d'aquest sistema, doncs mai és tard, no? Per convertir-nos en una societat més justa i més humana. I per tant, totes les reflexions que fa són molt punyents, perquè clar, un cop allà dins ell veu la humanitat de la gent, no? Allà dintre hi ha humanitat, hi ha gent que delinqueix, però delinqueix perquè neix en unes circumstàncies determinades o perquè la vida el porta a circumstàncies molt dures en les que es van trobant en situacions d'aquestes, no? I moltes vegades hi ha gent, doncs, que no té més remei. I veure aquesta humanitat, no? Aquest agraïment de dir, bueno, jo estic aquí, però estic aquí en unes circumstàncies determinades, jo he tingut molta sort a la vida, tinc cultura, tinc recursos, però hi ha gent aquí que no sap ni escriure una instància, no saben pràcticament l'idioma, no saben com funciona el sistema jurídic, es troben aquí a dintre la presó, no saben ni que tenen dret a un advocat d'ofici, l'advocat d'ofici no s'hi posa en contacte, hi ha gent privada de llibertat que no hi hauria d'estar, però no saben ni què han de fer ni per què estan allà dins, i clar, tot això fa que faci moltes reflexions, molt humanes, i intenti ajudar al màxim, com han fet tots els altres, eh? I a més han agafat el compromís, òbviament, amb la mesura que puguin, de fer canviar coses, perquè no pot ser que passin aquestes coses amb ningú, no? Quan llegim el llibre, el que ell ens, que dèiem, que ens fa participar dels seus estats d'ànim, realment veiem que són uns estats d'ànim fluctuants, no? Que hi ha estats d'ànims alts, positius, hi ha estats d'ànims de nervis, els
dies abans anar a declarar davant del Tribunal Suprem sempre hi ha aquell punt de no dormir pensant que l'endemà has d'anar a declarar. També hi ha la situació una miqueta de punts baixos en el moment en cada vegada que se li denega la llibertat provisional, aquest caure, aquest pensar, no me l'han donat. Per exemple, com a exemple, no? El dia 7 de desembre, després que el jutge del 2017, després que el jutge Llarena hagués signat la resolució per la qual se li denegava la llibertat provisional, el mateix dia comença escrivint "estic tocat" i acaba dient "no perdo l'esperança", o sigui, la lectura puja de to. I al final del dia diu "no perdo encara l'esperança, que podré passar el Nadal a casa". No? Aquest carrusel emocional, quan vosaltres agafeu el llibre, el llegiu, se'l devíeu imaginar. Per veure-ho d'ací? El llibre té moltes coses. Una d'elles és que, com que durant aquest any han passat tantes coses, i els que som fora ha sigut la muntanya russa d'aconteixements, no hem tingut temps de fer aquestes reflexions que han pogut fer els que han estat allà tancats. No? Aleshores, tornar el dia 2 de novembre i veure com se sentia, què passava, i de cop i volta com ens sentíem nosaltres el 2 de novembre, i veure com ella va avançant, però quan ja saps com va acabant, diguem-ne, no? Perquè és evident que tu ja saps com van els aconteixements. No? És com una mirada enrere que et situa molt, i a mi personalment, a la segona lectura que vaig fer, m'anava fixant en com estava jo a cada edat. No? I va ser un bon exercici, perquè vaig veure la distància bestial que hi ha en com es viuen les coses des de dins i com es viuen des de fora, i com els hi arribava la informació allà a Madrid. No? És de veritat que és tremendo. Però després també té una altra cosa, que és que si agafes paràgrafs sueltos, està molt ben escrit el llibre i diu coses, però no es pot agafar un capítol o una reflexió determinada, perquè com dius tu, ja alts i baixos. Ell ha volgut ser molt honest, i el que pensava una nit de por o d'angoixa o d'incertesa ho ha volgut deixar tal qual, no? Llavors, sembla que sigui una persona desanimada o una persona poruga? No, és que aquella nit doncs, tenia aquest insomni. A la nit es nota molt que les nits són més dures, els fantasmes surten, però després hi ha matinades, no? I per tant el llibre és bonic llegir-lo de començament a final, en aquest sentit, perquè a banda de que va creixent molt i es veu l'evolució d'ell en aquests moments, no? Moments d'incertesa, però també grans moments d'esperança, de la vida, de fixar-se, tot i estar en un pati de ciment, amb el sol d'escalfa, no? I que això li dona vida, no? Pues totes aquestes pinzellades de vida i d'humanitat fan que el llibre et generi molta esperança. No? Hi ha gent que diu no m'ha agradat perquè ostres, no, que dur. Però en canvi a mi, jo penso que a la gent li agrada perquè no és un llibre, no és que no sigui l'experiència una experiència dura, però està ple de moments vitals i de molts valors que ens poden ajudar a tots a viure el nostre dia a dia. O sigui, el llibre en general jo el valoro com un llibre molt positiu, més enllà del testimoni, que és important ara pel testimoni que deixa, és com de testimoni vital, no? Vull dir, jo li reconec aquesta força d'encomanar de molta esperança. Sí, quan el llegeixes veus que és un llibre que no està fet perquè ploris. No, al contrari. No és un llibre que busca el plorar, al contrari, és un llibre que dona missatges d'esperança, d'optimisme, de positivitat. Sí, a més el Joaquim té un sentit de l'humor, molta gent que no el coneixia i el veia doncs, com el senyor conseller amb el seu traje i el seu pes, no, diguem-ne, doncs el veuen més seriós. Però els amics que el coneixen diuen, ostres, és que Joaquim en estat pur. El llibre és molt ell, però és un ell diferent. Però és cert que la gent que no el coneix no li coneix aquesta cosa que té ell, d'aquest sentit de l'humor, que a vegades costa una mica, perquè té un sentit de l'humor una mica anglès, però ell per viure necessita sempre aquest sentit de l'humor.
per treure-li punta en una situació dramàtica, sempre li busca la conya o la manera de posar-hi aquest sentit de l'humor. I en el llibre això hi passa. O sigui, quan veus que està bé i arma el llibre, mare meva, de cop i volta, pam, jo he de reconèixer que jo, tot i que m'ha colpit molt, vaig riure més que plorar, eh? Vull dir, jo hi he somrigut molt amb el llibre, perquè hi ha moltes anècdotes a més divertides. Quan diu que posarà un despatx per atendre els companys. El posa. El posa al despatx. N'hi ha moltes d'anècdotes divertides, n'hi ha moltes, i sempre hi treu aquella punta que et fa somriure, no? I al final el pobre, em sembla que fins al mes de març no aconsegueix un tomàquet per sucar-se el pa, no? Però fa una elogi del pa amb tomàquet que dius, home, està molt bé, fins al mes de març, uns quants mesos, però no, home, el llibre té moltes anècdotes divertides. I el llibre, a més, es llegeix molt bé, es llegeix molt ràpid, sembla gruixut, però de debò, jo no sé si aquí hi ha gaire gent que se l'ha llegit, però passa molt ràpid i passa molt bé, eh? És un... No estic fent aquí la propaganda del llibre, que sí, eh? Però... És que si llegeix molt bé, és un bon llibre. Enteneu fer. Sí. Però també hi ha, com dèiem abans, moments molt durs, no? Cada vegada... O sigui, entren a la presó i el dia a veure, 24 de novembre, feia 20 dies que havia entrat, escriu: tots tenim pressa per sortir d'aquí. I aquest missatge és un missatge que es va repetint cada vegada que hi ha alguna opció, o que ell pensa que hi ha alguna opció de sortir de la presó. I aquesta realitat no arriba. No arriba. Ara potser sortiré, no surto. El dia que se n'entera per la televisió de què se li ha de negar la llibertat provisional, tantes i tantes vegades. Com ho viviu vosaltres, el fet? O sigui, ell ho viu, ell ho explica com ho viu. Vosaltres com viviu aquesta manera de potser sí, potser sí, potser sí, i no? Això és una cosa que ens ha costat molt, perquè voluntàriament a casa vam decidir viure la provisionalitat del tema, no? No assumir que això aniria per llarg i que això era una situació provisional. I què ha passat? Que aquesta provisionalitat se'ns ha menjat. Després d'un any de provisionalitat, hem necessitat una mica d'acompanyament i d'entendre que hem d'establir un nou ordre a casa i entendre que la situació és aquesta, que encara que sigui provisional, la incertesa segueix, però ens hem de fer una quotidianitat dintre de la provisionalitat, no? I assumir això i crear un nou ordre a casa i entendre, doncs, que ell no hi és i que no sabem quan tornarà, i de moment ens hem de fer la vida per subsistència, no? Doncs ens l'hem de fer, sí, assumint que aquesta situació és aquesta, doncs això ens ha costat molt. A nosaltres ens ha costat molt. Jo crec que ell fa mesos va entendre que això podia anar per llarg i va entendre com havia de gestionar aquesta incertesa, tot i que ja té prou, i ara mateix, doncs, aquesta mesura dràstica de denúncia, doncs, forma part d'aquest ja tenir una prou, no? Que les antius han injustament tractat de veure però és cert que ho té assumit, no? Que ells allà dins fan un horari, saben què poden fer, què no, què poden esperar, què no, es fan la seva agenda, el seu calendari. En canvi, nosaltres anem gestionant la muntanya russa, i això, doncs, clar, que passa factura d'altres coses, perquè jo sempre hi poso moltes esperances a tot, perquè, bueno, jo he sigut obsessiva en aquest sentit amb els advocats, que sempre hi hagi la llibertat demanada, sempre, i per tot, sempre hi ha una llibertat possible damunt de la taula. Per tant, la llibertat, si el jutge vol, demà es pot deixar la llibertat. Llavors, hi poso moltes esperances sempre, i doncs, com els turrons, si hi ha un moment que ho dic, no? M'agradaria ser a casa per Nadal com els turrons, jo aquesta nit com ho dic, no? M'agradaria que fossin a casa per Nadal. I la gent diu, no, que no veus que no passarà, doncs, bueno, per què no? Jo sempre hi poso aquestes esperances, però clar, van passar els dies i la situació no segueix sent la que és. I això posa molt mal humor, perquè han anat creixent les denúncies internacionals, han crescut les denúncies aquí a Espanya i òbviament a Catalunya. Cada vegada és més creixent que no veu aquesta presó provisional. No, ja no parlem de la resta, però la presó provisional no s'aguanta. I ells continuen tancats a la presó, no? Al final és desesperant. O sigui, portar-ho bé no ho porto gens bé, jo. No. I davant de tot això, continua fent la justícia?
La justícia en majúscules sí, perquè s'hi ha de creure. I l'esperança la tinc tota. Amb la justícia, els poders de l'Estat, les altres esferes de la justícia espanyola, doncs ja veiem com funcionen i no tinc cap garantia ni cap confiança, però qüestionar-les també els incomoda. Jo veig que els incomoda. Jo em vaig trobar el 17 d'agost saludant a tota la comitiva que venia allà a la plaça de Catalunya, venien aquí pel 17 d'agost per la commemoració que feien de les víctimes, i a mi el senyor Les, més que era l'últim de la cua, li va ser molt incòmode saludar-me. De fet, no em volia saludar. Es va sentir incòmode, realment incòmode. Doncs còmodes amb el que estan fent no se senten. I amb la denúncia permanent, al final som una pedreta a la sabata i els està fent llaga. Però confiança no en tinc, no, clar que no. Diríem, però, oblit no, però perdó sí. Això és la... El Joaquim fa referència, és una cosa que n'hem parlat molt amb el Joaquim d'això. Molt al començament hi havia molts nanos, sobretot després de l'1 d'octubre, que la frase ni oblit ni perdó era la frase doncs, que gairebé tots els xavals joves es penjaven al dormitori, i a mi em preocupava. I bueno, jo sóc una persona creient, sóc practicant, el Joaquim doncs, bueno, també és una persona de fe i a mi em feia mal. I jo ho discutia amb la família i em deien no ho podrem perdonar mai, això no ho podrem perdonar mai. I n'hem parlat, amb el Joaquim n'hem parlat d'això, i ell té clar que si no és des del perdó no pots, vull dir, amb recança i amb rancúnia i amb aquest odi i aquesta ràbia no es pot construir absolutament res de positiu. Per tant, està clar que ell diu que el no oblidar és obvi, no s'ha d'oblidar res, però perdonar és el primer pas que hem de fer per poder construir. I és una de les lliçons boniques també del llibre, perquè tal com està tot explicat, al final dius tens que té raó, almenys és el que jo penso. I ja per acabar aquesta roda, jo voldria llegir dos fragments extrets al final del llibre. Quan diu, fent referència a les paraules del bisbe Casaldàliga, diu el bisbe, si no hi ha causes grans, la vida no té sentit. I ell, fent referència a aquestes paraules a les últimes pàgines o a l'última pàgina del llibre, diu, ara puc dir que l'he trobat, referint-se al sentit. Ara puc dir que l'he trobat, que sé perfectament quina és la meva causa gran i que la meva vida té més sentit que mai, malgrat la presó i el cansament que arrossego i que s'acumula. Si algú s'havia imaginat que la presó o l'exili ens afeblirien, s'ha equivocat de mig a mig. Avui, el nostre compromís amb la llibertat i la justícia és més ferm que mai. Al final del llibre, la primera frase, tinc por, al final del llibre, aquesta reflexió. Jo, si vols comentar això, aquesta evolució... Sí. No és que sigui tant una evolució, sí que és una evolució, però vull dir, això és el Joaquim. Sí, el Joaquim és així, i de fet el Joaquim entra així. El que passa que un entra a la presó i no sap què li passarà, no? I la presó, quan un hi posa a la seva vida tota la passió per fer el que ell considera que és un bé a la societat, perquè el seu compromís polític forma part d'aquest compromís social, no? I pensa que està fent tot el que cal, no? I se sent satisfet del que cal i resulta que el castiguen, doncs costa molt d'entendre. I això és el que li passa durant el llibre, doncs li costa molt d'entendre per què un càstig si jo estic fent el que crec realment que he de fer, no? I no estic boig. Llavors, el llibre és tota aquesta evolució. Però, de fet, aquesta reflexió, ell ja entra així, no? Perquè ell és així en essència. El llibre també és una cosa que no hem dit, i això sí que m'agrada dir-ho, des del primer moment fa un gran agraïment a les cartes, que és el que l'ha salvat. Les cartes de la gent li han donat aquesta comunicació, aquest suport de la gent i aquest contacte amb l'exterior, i aquesta referència a les cartes hi és sempre. I ell em diu, el llibre és una manera de tornar a la gent aquesta confiança que han tingut en mi, perquè la gent m'està explicant intimitats, i és una cosa que no hagués sabut fer mai, explicar intimitats, i en canvi amb el llibre els hi torno aquesta comunicació íntima amb el lector, no? És una manera de tornar tot el meu agraïment a tantes cartes que he rebut. Doncs moltes gràcies, Laura.
obriríem ara un torn de preguntes per si algú que ha llegit el llibre volgués fer alguna apreciació o simplement un comentari. Podeu anar aixecant la mà com sempre. Un tenim el Roberto. Aquí, aquí. Sí. Bueno, bona tarda. Jo no he llegit el llibre, però he anat seguint tot aquest any tot el que ha estat passant, no? I em sembla que potser un dels molts moments durs esperant aquesta presó provisional que va tenir el Joaquim és quan l'exfiscal general de l'Estat, sembla que era el Sánchez Melgar, va demanar l'excarcel·lació. Va apostar, va fer un escrit al Suprem demanant l'excarcel·lació i el Llarena ho va denegar. El que va dir el Llarena a l'auto és el mateix que ha repetit sempre, la deixada delictiva, la reiteració, que és un independentista, que el que pensa, la convicció de les seves idees, tot això. A mi m'agradaria saber, jo no sé si ho podràs dir, ho saps o no, tots aquests advocats que tenen tots els exconsellers, que són primeres espases de Catalunya, i em sembla que el vostre és el Martell o no, o no sé si ha canviat, no ho sé, perquè com ha anat canviant, si alguna vegada han parlat en privat, en petit comitè amb el Llarena, a veure què en pensa, perquè el que diu els escrits és una cosa, però darrere hi ha una persona, no? I quan denega aquestes històries, un senyor que ha viscut a Catalunya, que vivia a Catalunya, que s'ha inventat tota una història perquè és així, jo crec que ho puc dir tranquil·lament, algú ha de pensar també com a persona, no només defensar la unitat inquebrantable d'Espanya i totes aquestes coses, algú ha d'haver, no? Té a 9 persones fa un any a la presó. A veure, primer, bueno, animar-te que llegeixis el llibre perquè t'ho passaràs bé, eh? Malgrat tot t'ho passaràs bé. I alguna de les coses que preguntes aquí també estan explicades. Vaig triar, això va ser culpa meva, triar un advocat d'aquest que dius tu, no? Primeres espases, perquè jo estava molt convençuda, jo vaig estudiar dret, estava molt convençuda que la defensa penal tècnica era molt important. Tot i que ja entreveia doncs, que això era una causa política, jo volia fer la defensa penal tècnica impecable, no? Perquè al final és on ens podrem agafar si algun dia anem a algun lloc, això. Tot i que després s'ha desvirtuat moltíssim, però hi vaig anar a buscar doncs, un penalista de molt prestigi, a més molt prestigi i que ha portat moltes coses també al Tribunal Suprem. I doncs aquest senyor, quan va començar a veure de què anava realment això, ell em va donar excuses en el sentit de dir jo ja he fet tot el que he pogut, jo tinc la defensa tota aquí i feta, que és cert perquè tota l'estratègia, tota la defensa i tota la feina realment sí que la va fer, i quan vam fer el traspàs d'advocat doncs ell ja ha col·laborat, o sigui, en aquest sentit sí que em va dir la veritat, però es va sentir tremendament incòmode perquè va dir mira, jo el que sé fer i probablement sóc dels millors a Espanya que ho sé fer, és a dir, que ell mateix ho va reconèixer, aquí no, de moment no ha servit ni servirà, perquè això és política i jo política no en sé fer, i això ho va dir l'advocat. Diu, a més, al començament tu volies fer més declaracions i jo et vaig aconsellar doncs, que ho deixéssim tot mort i em vaig equivocar perquè el que funcionarà és les dues coses, és dir, la defensa penal tècnica s'ha de fer i s'ha de fer i s'esperarà bé, però a més s'ha de fer tota la batalla política i no s'ha de deixar de fer perquè això és política. I això m'ho va dir l'advocat que va dimitir, vull dir, va plegar, diu jo arribo aquí i aquí plego. Doncs això, després de moltes reflexions, a mi els advocats no m'han dit si han parlat amb el senyor Llarena, però després de moltes reunions i converses jo sí que et puc dir que al final he entès el senyor Llarena, i és que per aquests jutges que assumeixen aquests càrrecs hi ha una cosa que està per sobre de l'ordenament jurídic, i aquest estar per sobre és això, no? És aquesta unitat d'Espanya, que està per sobre inclús de les lleis. I per tant ell pot dormir tranquil perquè ha defensat aquesta unitat que està per sobre de l'ordenament jurídic. Però això no m'ho ha dit cap advocat, això és una mica la meva conclusió després de veure bastant com funcionen i de llegir-me molt els escrits d'aquests senyors.
perquè te'ls has de llegir moltes vegades per arribar a entendre com el seu cervell pot redactar el que redacta. Però al final jo he entès que és això, si ells realment estan convençuts, i és que a més, perquè jo també ho he preguntat, no? A la formació dels jutges hi ha això, és a dir, quan els formen en els jutges hi ha una cosa que ells assumeixen com a superior, que és a dir, tenen aquesta capacitat de, teòricament, d'interpretar correctament aquest ordenament jurídic protegint aquest bé superior. Llavors, ell està convençut que ha fet la feina bé, tot i que probablement se sent molt incòmode havent-se vist qüestionat per decisions de l'estranger i també aquí, no? De fet, jo crec que estan incòmodes perquè hem aconseguit que un poder com el poder judicial, les més altes esferes, trontollin, la gent les qüestionin i ja no siguin ni tinguin el prestigi que tenien. Inclús estiguin enfadats el seu propi col·lectiu, no? I això ho hem aconseguit nosaltres, o ho ha aconseguit ell fent les coses com les ha fet. És a dir, que, bueno, no sé si pot estar tan tranquil, però que quan va començar tenia claríssim que estava fent el que havia de fer, això jo n'estic convençuda. Maroni, primer la meva admiració i respecte sobre el paper amb unes circumstàncies tan dificilíssimes que estàs jugant. És absolutament increïble i la meva total admiració. Jo la reflexió que volia fer és si teniu la sensació, tant els que estan a la presó com les famílies, que el país respon suficientment. És a dir, per on hauríem d'anar els tios de la resposta? Evidentment que hi ha molts moviments i moltes accions, però jo tinc una mica de dubte si el país com a tal estem donant la resposta que hauríem de donar. Per on hauria d'anar aquesta resposta? Bé, gràcies, no cal que m'admireu, ens ha tocat el que ens ha tocat i a cadascú li ha tocat com li ha tocat i fem el que creiem que hem de fer. De fet, per això vostè fa aquesta pregunta, no? Què hauríem de fer, no? Cadascú mira de fer el que creu que ha de fer. Jo no sóc ningú per dir, no? Què hem de fer o com ho hem de fer. El que sí que crec és que, i en el llibre hi ha algun moment també que el Joaquim ho diu, el que ha passat a Catalunya, això ha estat un miracle ciutadà. I realment jo ho crec que ha estat un miracle ciutadà. I és cert que les circumstàncies són molt dures i a mi doncs, la vida m'ha fet un tomb i que ara no acabo d'entendre, no?, què estic fent ni per què ho estic fent, que sí que ho entenc, però és cert que la sacsejada és brutal. Però quan em pregunteu si el país està a l'alçada, jo crec que sí. Jo crec que sí. És un, o sigui, ens ha passat un tractor per sobre, no? I malgrat que ens ha passat un tractor per sobre, i que, home, les conseqüències són les que són, ens estem aixecant, ens estem expulsant i estem aquí, no?, dient no, que si cal que ens torni a passar per sobre. Doncs això és que no, vaja, jo crec que més no podem demanar. És cert que estem desorientats, és cert que després d'una arrasada d'aquestes amb els líders polítics empresonats i la desorientació col·lectiva, doncs costi trobar la manera, costi trobar les paraules, costa saber fer servir les eines que tenim, perquè no sabem ni quines tenim, perquè les institucions han estat com disminuïdes o desprestigiades, o no ho sé, jo veig que és molt complicat. Però la qualitat del país, la qualitat de la gent, posant al servei de la causa col·lectiva les seves capacitats, les seves hores, vaja, jo estic convençuda que tenim la capacitat i la convicció de que podem fer un país millor del que tenim i que ho aconseguirem. I això jo crec que jo n'estic del tot convençuda, que costa, sí, costa moltíssim. Que també fa por que la gent al final, doncs, el seu dia a dia és més fàcil anar a treballar i doncs, suportar el dia i oblidar-se de que hi ha ara mateix quatre homes que estan fent vaga de fam, doncs probablement,
però malgrat tot, col·lectivament, jo per mi, de veritat, jo tinc un orgull no només d'home, sinó de país molt gran, molt gran. I també autoestimem-nos una mica, perquè al final amb l'autocrítica, que jo crec que és necessària, no? Però amb l'autocrítica l'únic que fem és afeblir-nos. La crítica l'hem de dirigir sempre cap a l'enemic i els de casa, doncs, escolta'm, perquè al final tenim més tendència a mirar l'ull de poll del costat, no? que els problemes grossos de l'enemic. No? Jo amb això sí que, si tinc l'ocasió i ara la tinc, dic estimem-nos tots una mica. És normal que ella ho vegi diferent que jo, la manera, o perquè cadascú té el seu estil, no? però el problema no és que ella ho vegi més rosa o que es vulgui posar una jaqueta vermella per comptes de groc. Aquest no és el problema el tenim en un altre lloc, i si ens fixem amb el del costat per comptes de fixar-nos amb l'enemic, l'únic que fem és afeblir-nos i perdre energies. Però convençuda de que estem a l'alçada, és seguríssim. Qui no està a l'alçada és l'estat espanyol, i ho demostra cada dia. Bona nit a tothom. Miri, li voldria fer una pregunta. És, quina és l'opinió, si la sap, d'aquells homes i dones que estan a la presó i a l'exili, quan comproven la diferència de criteris que existeix en les mateixes persones que participen en manifestacions, en fi, amb aquells altres públics? Li posaré, per exemple, aquí a Reus hi ha els àvies i àvies de Reus, que han tingut molt d'èxit. Però l'altre dia vaig llegir el diari de Tarragona, i està aquí escrit, no és que jo m'ho inventi, i hi ha el següent. Hi ha una senyora que assegura que, malgrat que hi ha opinions de tot tipus, la mobilització no és per reclamar la independència de Catalunya, sinó per deixar constància de la injustícia de la situació dels exconsellers, el Jordi Sánchez i el Jordi Puigcerdà. Ens manifestem per visibilitzar-lo. Amb tot, alguns dels avis i àvies no amaguen el seu tarannà marcadament independista. Si aquesta gent llegeixen aquestes declaracions, que estan, jo crec, a la presó per intentar la independència de la seva terra, com deuen estar? Quina opinió tenen? Ho pot donar una opinió vostè? Perdoni, no, això no. Està escrit, eh? No ha sigut una cosa això inventada meva. Home, ells... Jo ara, clar, no puc parlar per boca d'ells o elles, no? Però és obvi que qualsevol tipus de manifestació que serveixi per denunciar la injustícia l'agraeixen, i l'agraeixen moltíssim. La causa era clara, però és que ara no estem aquí. És que ara no estem aquí. Nosaltres hem d'intentar aconseguir el que volem d'una manera que sigui possible, que sigui reconeguda. Però és que ara no estem aquí. No estem aquí. I no volem viure en un país en el que els drets són vulnerats dia rere dia i no passa res. Per tant, si sí que passa, si els avis surten i la gent es queixa i es posa un llaç groc per denunciar la situació, doncs això és el que ara toca. Això és el que ara toca. I després, doncs, reclamar també el dret a l'autodeterminació, perquè és un dret més, òbviament que aquest dret el tenim. Però primer, doncs, s'han de respectar els altres drets. I aquest reclamar-lo també, clar que sí, només faltaria. Hola, bona tarda. Jo li volia fer una pregunta referent al... Bueno, el Joaquim Forn va estar uns mesos a la mateixa cel·la amb l'Oriol Junqueras. I llavors la pregunta és, en referència al que està passant darrerament sobre la unitat del procés independentista, doncs, quina opinió ha manifestat ell, doncs, si està preocupat sobre el que passarà en els propers mesos. Gràcies.
Sí, mira, aquí aprofito per dir una cosa molt bonica del llibre és que ell parla dels companys, no? I parla del seu compartir cel amb en Raül Romeva i del seu compartir cel amb l'Oriol Junqueras, però és tan delicat que les intimitats no surten, no? En aquest sentit, també sorprèn, no? Ostres, ha estat convisquent moltes hores amb una cel·la, dormint, i doncs, bueno, la intimitat és zero, i en canvi és tremendament discret, hi ha una dignitat, no només parlant dels seus companys de cel·la, sinó de tots els companys de presó. És una cosa que no, abans no hem dit, però és cert que també és, en aquest sentit és molt... És, home, no és que em sorprengui perquè el Joaquim és així, però sí que és veritat que ell s'obre molt, però després tot el que fa referència a la intimitat de l'altra gent queda, és molt, molt, molt respectuós. Ell sempre em diu que hi ha molta més unitat a dins que a fora, perquè doncs, quan un és company de presó per la causa, diguem-ne, doncs hi ha uns lligams que són de per vida. Hi ha moltes maneres de veure les coses, moltes maneres de mesurar els tempos, del que cal, del que no cal, de com dir-ho, i també hem d'entendre doncs, que un dia es lleva d'una manera i l'endemà se'n va a dormir d'una altra. Però ells no traslladen inquietuds, a més allà es reuneixen, aquí a Catalunya tenen aquesta oportunitat que és poder-se reunir en sales i ells es reuneixen i parlen, el problema el tenen més amb l'Arma i la Dolors, que lamentablement estan soles i per tant això fa també que siguin menys visibles perquè com que la comunicació amb ells doncs és menys possible, l'altaveu el fan ells i no elles i això també acaba sent una mica un petit problema, però ell sempre m'ho diu aquí hi ha molta més capacitat d'entesa entre nosaltres que fora. Jo no m'agrada entrar en política, malgrat que el que estem fent és política, perquè doncs, les batalles polítiques doncs, són les batalles polítiques. Jo penso que sí que és veritat que ens desorienta una mica quan la gent crida unitat, però bueno, al final la unitat jo crec que hi és. No? Al final els perfils o les petites diferències polítiques doncs, són legítimes i ara mateix som on som, gestionant una merdeta d'autonomia, i és que som aquí i ens hem d'atrevir a dir-ho, no? perquè som aquí. Malgrat tot, la grandesa del que hem fet, del que tenim al cap i del que somiem continua intacta. Òbviament els de dins i els de l'exili. Per tant, no sé. Jo, el que sí que em trasllada és això, que la veritat és que a fora sembla que hi hagi molta menys entesa que a dins. Bona nit, Laura. Joan Comis, del diari Arreus, fiscal.cat. Vinc a personal també per escoltar les reflexions. A mi m'agradaria saber si al llarg del dietari el Joaquim reflexiona sobre si la millor opció hagués estat exiliar-se com van fer molts altres polítics. Sí que hi són aquestes reflexions, i són en més d'un lloc i sempre la mateixa, la conclusió és sempre la mateixa. Ell tenia molt clar que volia... ser aquí. Això no és que ho digui ella explícitament, però en el fons jo hi llegeixo una mica que se sentia responsable de poder donar la cara també per tota la gestió de la policia, no? Que estava qüestionada i per tant se'n sentia com responsable i volia poder-se defensar i explicar, cosa que encara no ha pogut fer. També en algun moment ho diu, no? Jo vaig, demano ser cridat pel jutge, ho demano perquè el jutge ens té tancats a la presó per estar a la seva disposició, però no ens demana de ser cridats mai. Sempre ha sigut a petits nivells que hi han anat i quan hi ha anat no pregunta pràcticament res. No? Doncs, precisament per això diu que el judici és una oportunitat, o sigui, ell diu el judici és una oportunitat per jo per portar les proves i poder-me pensar que encara no he pogut fer. La reflexió sempre és la mateixa, no? I també us he de dir a títol personal que a mi mai m'havia ell expressat la possibilitat d'anar-se'n a l'exili. I a mi, clar, si se m'hagués quedat a l'exili m'hagués sorprès molt perquè no n'havíem ni parlat. Però vaja, en el llibre queda molt clar que no,
que no, no, de moment no se'n penedeix. Ja veurem, després de gaires dies de gana, no sé si no se'n penedirà, però de moment no se'n penedeix. Hauríem de tancar. Ricard, preguntes? Algú més voldria fer alguna pregunta? Doncs la pregunta del Ricard Tovaria. Seguint el fil del que estaves dient que no es va plantejar l'exili, jo et pregunto, l'info com lliure els dies previs a l'1 d'octubre amb una intensitat, un neguit impressionant, perquè els que no érem res i estàvem, que havíem d'anar a votar, ja teníem el cor encongit. M'imagino que ell, des que el dia que li enviem el Diego de los Cobos aquest aquí, devia estar en tensió contínua i així fins al dia 27 d'octubre, no? Mm. Jo et pregunto, mai es va plantejar exiliar-se? Va algun advocat, consellers de la Generalitat, no consellers polítics, juristes, i li van plantejar mai la possibilitat real de passar-se tant? O tothom pensava, no, a mi em condenaran per desobediència, m'inhabilitaran, em podran d'això, em trobaran de circulació política, i punto, que és un previsible, no?, amb el principi de tipicitat, però bueno, es va plantejar mai, escolta, aquí ens estem jugant la nostra llibertat? El fet de que ell no es plantegés l'exili, a mi no m'ho ha traslladat. Jo no sé si ell se'l va plantejar, a mi no m'ho va traslladar, això no. I, però que en cap moment es va imaginar una situació com la que porta, no? Tampoc. I que els advocats en cap moment em van dir, és més, jo anava preguntant i per comptes de dir no ho sabem, deien clarament que no, clarament que no. I som on som. Amb la llei a la mà no haurien de ser a la presó. I no hi ha el que diuen que hi ha d'haver, amb la llei a la mà. Ara, som on som. Som on som. Però vaja, llegeix el llibre. Malgrat tot, hi ha molta esperança, eh? Hi ha molta esperança. Més? L'última, eh? L'última. Laura, discrepo de vostè. Quatre paraules. Ni oblit ni perdó. Aquest senyor vol acabar amb el no perdó. Això és un tema molt personal, però si llegiu el llibre, doncs el Joaquim explica, no?, el per què creu que sí, que val la pena perdonar. I aquí, òbviament, amb el respecte per cada persona, jo entenc que el dolor és molt gran i costa, perquè, a veure, ens ho han fet molt i molt i molt gros. En fi, res més. El llibre el Joaquim el dedica al seu pare. Això sí que a vegades me'n descuido i em sap greu. Ell el dedica al seu pare perquè diu que el seu pare li va ensenyar a estimar Catalunya i per això li fa aquesta dedicatòria. I jo, doncs, em recordo el meu sogre, doncs, això, acabem així.